Autèntic partidàs a l'estadi municipal entre la Unió Esportiva Olot i un rival directe al Centre d'Esports Manresa, que va concloure amb empat a un gol. Més d'un miler d'espectadors van assistir a l'estadi per presenciar el partit de la jornada. El sol provocava les ganyotes entre els assistents en un maig que va començar accidentat. Puig Oriol va veure la groga per una dura entrada a Eloi Amagat, que no es podia aguantar el dolor. Afortunadament, però, es va poder recuperar. Els vermells van obrir la llauna al minut 24, connexió marca de la casa entre Xumetra i Arranz, que està mal acostumant l'afició amb la seva efectivitat. 15è gol ja d'Arranz aquesta temporada. A la represa, Xumi va estar ben a punt de marcar el segon de la tarda amb un xut ras que va marxar fora per ben poquet. Baixava la temperatura a l'estadi i queia un gerro d'aigua freda per l'Olot al minut 69. Semblava que tot estava dat i beneït, però un mal refús de batalla va donar el gol a Javi López, que va rematar a plaer. Albert Carbó va fer debutar el nou fitxatge a Aimar Moratalla, que va jugar de lateral dret. Kilian va provar l'última sense sort abans que el col·legiat xiulés al final. Sí que és veritat que hi ha hagut uns minuts on ens ha deixat tocat aquest gol, però bé, l'equip ha reaccionat a la part final. Fins i tot el Manresa doncs, ha jugat amb el temps, cosa que bueno, demostrava que no sentien còmodes i que nosaltres en qualsevol acció allada doncs, ens podíem emportar els 3 punts. No ho hem aconseguit, però bé, realment extrec moltes coses positives d'aquest partit. Que hem estat molt bé en el balanç defensiu. Ells són un equip que tenen molt bons mecanismes de contraatac, que surten molt ràpid amb els de dalt, que són jugadors determinants, que no necessiten sumar excessives passades per generar-te perill. És més, quan menys passades sumen, més perillosos són. La Unió Esportiva Olot no va poder encadenar així la 6a victòria consecutiva, tot i que allarga, això sí, la ratxa d'imbatibilitat i segueix líder. A partir d'aquest dilluns, els vermells només pensen en el duel diumenge a Montilivi davant el Girona B.